Bon dia! Avui farem un conte amb un objecte, amb un mocador. Vinga, doncs, som-hi! L'altre dia anava passejant amb el meu mocador, amb la meva caputxeta de color posada al cap. La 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 la. Quan de sobte vaig veure un ocell. Oh! Piu, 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 piu. I plaf! Em va caure una tifa al damunt. Vaig agafar un mocador de la butxaca i me la vaig netejar com vaig poder. Bé, Déu-n'hi-do, havia quedat força bé. Vaig agafar el mocador, una miqueta escarboset, i vaig fer una boleta i el vaig llançar a la paperera. I vaig seguir passejant amb la meva caputxeta de color. A veure, ens posem la caputxeta. La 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 la. Llavors vaig trobar un senyor molt alt, amb un barret molt estrany. Era un mag. També tenia una barba molt llarga i se l'enrotllava amb el dit. A veure... Davant meu va agafar una boleta, se la va posar dins de la mà i va dir les paraules màgiques. Abracadabra! I es va convertir en un fum de color, que va començar a fer un remolí. I va desaparèixer enllà. Llavors vaig seguir caminant amb la meva caputxeta de color. La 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 la. I de cop havia arribat al mar. Les onades es gronxaven. M'agradava el soroll del mar. I vaig decidir que passaria allà al matí. Vaig buscar la meva poma dins de la bossa. La vaig agafar i li vaig clavar queixalada. Que àcida! Però si no és una poma, que és una llimona! La vaig tornar a guardar a la bossa i vaig tornar a buscar la poma. A veure... Aquí està, la meva poma. I li vaig clavar queixalada, ara sí. Que bona! Avui passaria un bon dia. I vosaltres, què se us acut que podríeu fer amb un mocador de colors? Ja m'ho direu. Adeu!